Bé, el portal Ecoturcat és una eina tècnica, no pas una eina de promoció turística, que neix al servei dels agents, dels experts, de les organitzacions que es dediquen a l'ecoturisme. Té 4 funcions principals. En primer lloc, és un observatori de l'actualitat relacionada amb l'ecoturisme, amb notícies, articles de reflexió, etc. En segon lloc, és un centre de recursos, amb mapes, bases de dades, una biblioteca amb molts documents, bones pràctiques, etc. En tercer lloc, és un conjunt d'eines per al treball en xarxa, aprofitant les noves tecnologies. I per últim, és un portal per divulgar què és l'ecoturisme, quines activitats inclou, etc. En el centre de recursos del portal hi trobarem un gran nombre de publicacions, de pàgines web, de metodologies, d'eines relacionades amb l'ecoturisme per dur a terme iniciatives ecoturístiques que poden ser de molta utilitat als tècnics, a les administracions, a les empreses que vulguin iniciar aquest tipus d'activitat. Bé, tots els agents relacionats amb l'ecoturisme poden formar part d'aquest directori. En aquest directori cada agent porta associada una fitxa i en aquesta fitxa aporten informació sobre quines activitats duen a terme, quina oferta ecoturística ofereixen, i diguéssim que això els permet guanyar visibilitat, donar-se a conèixer i a la vegada una oportunitat per establir contactes, per establir aliances amb altres agents relacionats amb l'ecoturisme. Aquest espai intern d'ús restringit permet als agents registrats canviar les dates que figuren en el directori d'agents, en la seva fitxa particular. També poden accedir a una borsa de treball on publicar ofertes laborals relacionades amb l'ecoturisme o consultar les que ja hi hagi publicades. I també, per últim, poden accedir a una àrea de treball on compartir reflexions, on fer demandes d'informació, on plantejar debats relacionats amb l'ecoturisme, etc.